Una vegada s'ha posat punt i seguit al passeig marítim de l'Escala, ara toca parlar d'un altre passeig, el d'Empúries, el que ja li falta menys perquè estigui completament acabat. Actualment i després de mesos de feina ja hi ha acabades diferents fases, entre elles el nou tram o passera que va des de la primera platja fins a l'hotel d'Empúries. També s'ha soterrat la línia elèctrica que anava des del pont de l'Empedòfor a la primera platja. S'han millorat les passeres a les platges i finalment s'ha instal·lat l'enllumenat, tot i que aquest estiu encara no es podrà gaudir de les passejades amb les llums que s'han instal·lat. Recordem que aquesta obra, gestionada des del Ministeri de Costes, va començar amb retard, fent impossible que s'acabés abans de l'estiu. A partir del setembre es reiniciaran les tasques de reforma per tal d'acabar-lo el més aviat millor. Bé, la visita de la directora general de Medi Ambient, la senyora Alicia Paz, va comportar a més que féssim una passejada per l'actuació que està fent Costes al passeig d'Empúries. És una actuació que s'ha arribat tard i per tant a l'estiu ha quedat sense acabar, contràriament al que ha passat en el passeig. I nosaltres l'actuació, com s'ha vist, és a dir, s'està fent per sobre de les coves, que en diem, des de la primera platja de les Sorres fins a l'hotel Empúries, s'ha fet una passera, això està acabat, i ara quedava el soterrament de la línia aèria, de la línia elèctrica, que això també s'ha acabat. El que passa és que no s'ha arribat a temps a fer l'asfaltat, que serà semblant al de la segona part, és a dir, des de l'hotel Empúries fins a Sant Martí d'Empúries, és aquest asfaltat com de pista de tennis, aquest vermell, que es remata amb unes rigoles de color blanc, i sí que hi ha les balises, els llums ja posats. Entenem doncs, que el mes de setembre es reprendran les obres, és la mateixa empresa de Costes que es diu Traxa, i tindrem una altra actuació de Costes molt potent. Tenim el dubte perquè la línia ja està connectada, de connectar l'enllumenat o no, però a mi em sembla que el més adequat seria que acabem de passar l'estiu i que quan ja estigui tot fet doncs tinguem l'enllumenat adequat. El passeig està obert al públic i s'hi pot caminar sense problemes, tot i que el primer tram té l'asfalt una mica més malmès degut a les obres.